Hola, molt bona vesprada. Un dia més a tots vostès saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH ací a la platja de Gandia. Eh, hem acudit a la cita puntuals del test de magasin a Telesafor eh, que avui un temps que anem a dedicar a parlar de la ciutat d'Oliva, que és seu de la diocesana del 2019. Eh, les activitats eh, grans es desenvoluparan al llarg del pròxim mes de març, sobretot això processó diocesana que ve celebrant se des de fa 33 anys cada any en una localitat des de la Junta Provincial Diocesana. I en any, també tindrà la seva setmana cultural amb tot un seguit d'activitats que anem a repassar tot seguit en el test de magasin a Telesafor que dediquem a Oliva com a seu de la diocesana del 2019. Mm -hmm. Ja estem preparats, com els introduïa fa uns segons, anem a parlar sobre la localitat d'Oliva. Per què? Perquè la ciutat d'Oliva és ja seu diocesana en este any, 2019. I per, a, per aquest motiu s'ha preparat tot un seguit d'activitats que van a desenvolupar-se i sobretot a partir del pròxim mes de, de març i que anem a repassar amb els convidats que ja passen a presentar-los. Amb nosaltres el regidor de festes de l'Ajuntament d'Oliva, Pepe Salazar. Pepe, molt bona vesprada. Bona vesprada. Eh, també representació de la Junta Central de la Setmana Santa d'Oliva. Eh, tenim el seu president, Vicenç Salor. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya, com a vocal de la Junta Central, Ivan Candel. Ivan, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, bueno, diem, eh, perquè abans ho comentava, eh, Oliva serà seu, no, Oliva ja és seu de la, de la diocesana, L'any passat va tenir lloc en la localitat de, de, de Gandia, li ha passat el testic a, a Oliva i suposa que en Oliva encantats de la vida. Per suposar que sí, per a nosaltres és una oportunitat única per a promocionar no solament la Setmana Santa de la nostra ciutat, que està considerada com una de les més destacades de, de la comunitat valenciana, sinó també destacar també, i promocionar tot el patrimoni que tenim, no solament religiós, sinó també el patrimoni històric, també la nostra gastronomia, la ciutat, platges i demés, el turisme en si. Per tant, és una oportunitat única per a que el nom d'Oliva estigui present de manera més que notable al llarg i ample, sobretot d'aquelles poblacions de la província de València que participen en la mateixa processó diocesana, o en contra diocesana en aquest cas, que són 41 municipis. Per tant, per a nosaltres és un motiu promocional importantíssim i per suposat que anem a aprofitar-lo i ja estem treballant conjuntament en companyia de la Junta Central de Germandats de la Setmana Santa perquè tot estigui enllestit i que ja, conforme així, vam fer el dia 26 de gener que vam fer la sí. presentació, eh, la jornada de presentació i convivència de la mateixa, diguem, diocesana, que va ser tot un èxit, per cert, doncs pues a partir d'ara ja estem involucrats plenament i esperant que arribi, ansiosament, millor dir, que arribi el, el mes de març, a partir del 24 al 29, que serà la Setmana Cultural, i sobretot aquest dia 30, que serà el dia de la processó diocesana, on s'espera eh, que al voltant de vora 5.000 cofrares processonen a Ciòligas. 5.000 cofrares, conforme he dit, vinguts de 41 municipis de la diòcesi de València. No? I espera que tingueu una idea de la magnitud. No? Sí i, per tant, penso que serà, serà un acte a recordar durant molts anys i que per a nosaltres és molt important. No? Tu. Eh, Vicent i Ivan, eh, com a representants de la Junta Central de la Setmana Santa d'Oliva, suposa que satisfacció absoluta, però per les quantitats i els números que estava dient eh, Pep, com a regidor de festes, eh, tota una responsabilitat. Molt gran, uh -huh. molt gran. Nosaltres això ja ho hem tingut, en l'any 92, ja vam tindre una professora, i en aquell temps es dia Diocesana. Millor mm -hmm. no, ja, ja la... dit, es dia Provincial, ara es diu Diocesana. I la, el, el sabor el, de boca que va el quedar en aquell moment... El sabor de boca va ser en aquell Excel·lent. temps, i ens vam donar la nora bona, que era el poble que més gent havia desfi, desfilant, no. Més gent que sona... estava en, en, el carrer mirant-la. Mm -hmm. Car I, en van... aquell temps va, va, ser un millar de persones que van vindre de fora. Ah. Com que si ara calculem de 4.500 a 5.000... Paraules majors. Això ja és... Ara eh... també el dic una cosa, que ens van, va casti van castigar que vam fer la soma massa llarga. Mm -hmm. En aquell temps, Bé, la provessó era de 3 quilòmetres, que va uh -huh. vam fer -nos nosaltres. Ara no, ara la farem de d'un quilòmetre 300 o 400 metres. Clar, perquè hi eh, van ser anfitrions, eh, com a Junta Central de la Setmana Santa d'Oliva, eh, ser anfitrions d'una diocesana. Mm, clar, eh, això no es viu tots els dies. Suposa que serà un moment especial. I tu, eh, a més, eh, estem, hem escoltat a Vicent, eh, tu representes un poc al col·lectiu jove, de, de, la, de la implicació de la joventut en eh, sí. la Setmana Santa d'Oliva i així ja tenim un exemple d'aquesta responsabilitat eh, que agafeu en esta, en esta cita de la diocesana. Una volta ja vam conèixer que anàvem a ser sede de diocesana després de Gandia, pues, amb molta il·lusió, vam començar diguem, a programar, hem creat grups de treball, les germandats s'han implicat molt, les nous germandats que tenim a la localitat, uh -huh. i porta molt de, de què fer, la veritat sí. és que el primer acte que hem tingut que ha sigut el primer acte de reunió i de presentació a la resta de, de poblacions, tant tota la Junta Central com la resta de germandats pues, hem estat molt satisfets pel resultat que hem obtès. Eh, podem dir que vam tindre un dinar i el vam organitzar per a 800 persones, totes les cofradies es van implicar, des d'ací pareix que no, però el dinar va ser molt bé, la germandat del Cris de l'Amor va ser l'encarregada de fer el dinar, Ah, i té una menció especial perquè la veritat és que ho van organitzar molt bé, igualment, que no puc tampoc deixar de parlar de les altres 8 germandats que eixe dia van arreplegar a les persones vinents d'altres localitats, vam donar l'almorçal, es vam acompanyar, es vam presentar tot el programa de, de la Setmana Cultural i tota la història de, del poble d'Oliva, uh -huh. i la veritat és que per ara les coses ens estan bé i la festa o la processó de Sessà no deixa de ser un encontre religiós, solidari, d'agermanament, de coneixement de, de diverses poblacions i estem per ara molt contents que no deixa de, de ser una gran tasca que estem portant Clar, endavant. Acabes de donar un poc aquestes línies generals de, de l'objectiu, perquè jo no va plantejar ara eh, l'objectiu d'una diocesana, eh, en aquest cas en Oliva, en aquest 2019, és compartir és mostrar, és, eh, sobretot això, compartir experiències i rebre, eh, pues, rebre i do, aportar, no? Suposo que serà en totes les direccions les, el treball que es fa. Sí, efectivament, tu ho has dit, és compartir i aportar, no? bàsicament. I al mateix temps potenciar aquest sentiment que tots tenim, aquesta devoció que sentim i aquest respecte per les setmanes santes de la nostra diòcesi, òbviament és un punt d'encontre no? per a elles, per a millorar en el possible i sobretot per a que la gent se senta satisfeta i sobretot orgullosa al voltant d'una manifestació religiosa com és la Setmana Santa, que tots tenim tant tan en estima i per tant és el motiu i sobretot el moment més important que pugui haver al llarg i ample, diguem, o al, o al cap de l'any per a poder-se reunir a tantíssima gent, no? I sobretot tots eh, en el mateix sentit eh, sentiments, sensacions i tot al voltant de lo que és la fe cristiana i demés. I per tant és un moment oportú per a, per a tot això i per a congregar a tantíssima gent del voltant. Òbviament sempre s'intenta millorar tots els aspectes i a partir d'ahir, sí, això és una espècie de teràpia conjunta de tots que fan que, efectivament, si sí, se parlen de moltes coses. Per això també hi ha una setmana cultura de més, on es mostra tot el potencial que té la mateixa diòcesi de València al respecte i on, efectivament, a través de, de, de mostrar tot allò que tenim, uno va deprenent de de altres i al final el que fa és millorar no, la teva pròpia Setmana Santa i en aquest sentit, com no pot ser de tal manera, sempre s'està treballant en aquest sentit, en millorar no, en el possible. Jo així també vull agrair, ja ho he dit a des, de passar, però tinc que agrair de totes totes el gran treball que estan fent des de la Junta Central de Germandats de la Setmana Santa d'Oliva, en aquest cas el seu president Vicenç Salor, també el, seu, el conciliari, don Fernando Cremades, i com no persones com, com Ivan, que estan formen part de la mateixa Junta Central, la veritat és que estan portant a la Setmana Santa d'Oliva un nivell molt alt. No? Sí. ...independentment d'aquest encontre... ...que n'hi ha hagut altres que també hi han participat... ...Oliva participa tots els anys... ...en tots els encontres diocesans... ...i efectivament això serveix per a potenciar... ...si cal més la nostra Setmana Santa... ...i per a millorar-la en la mesura de lo possible... ...i en tot això doncs, arribem a una situació... ...a un nivell molt alt... Molt alt ...que ens sentim molt orgullosos... ...perquè a més tu saps que Oliva és un poble fester... ...molt fester... ...però si una, una de les festes... ...destaca sobre, sobre, maneres, sobre les demés... ...per el sentiment, la devoció... ...i l'expectació també que despertes... ...la Setmana Santa oliva. no? Hi ha sí. motius més que sobrats per a que Xina siga. Eh, eh, bueno, tenim ací damunt de la taula. Jo voldria que, que eh, Ivan Tomi agafar-ho per ajudar-me un poc a repassar el, el programa eh, que tenim ací estos llibrets que estan editats eh, en tota la, la informació completa d'Oliva com a seu de la diocesana en el 2019. Eh, ací tenim en el, la contraportada les diferents localitats eh, participants de la diòcesi de, de València que participaran perquè estem fent referència. Tot arrencarà el pròxim dia 24 i ja que tens en mà el programa, ajudar ajuda'm un poc, eh, el diumenge dia 24 que s'inaugura l'exposició diocesana. Sí, correcte. Celebrem una, una missa, primer que res, que és digerament el primer encontre que anem a realitzar, val? i després ja en el centre polivalent d'Oliva, pues és on verdaderament les cofradies que participen de la idea de tant com les de Asi del Poble, Bos pues disposarem una mica el, el patrimoni que que uh -huh. tenim, les imatges, les andes processonals, vestimentes i esperem que estiga obert per a tot el món, que tot el món participi de les visites, és a dir, durant la setmana cultural, hem establert diversos horaris per a que puguen participar els col·lectius escolars uh -huh. que se es puguen enriquir de lo que és la cultura cristiana que claro. que és la que portem tradicionalment i la que participem tots i res, també totes les germandats estaran implicades per a lo que és l'organització, el recibiment, una miqueta fer una exposició i anem a fer una espècie, bueno, anem a obrir un llibret on vindran reflectides la història de les nou germandats d'Oliva, on exposarem cada germandat d'Oliva que representa, on es posarem quins colors ens representen, els nostres emblemes, els nostres estàndards, el tallatge de les nostres imatges, que la veritat és que és un patrimoni cultural molt gran del que podem disfrutar en la nostra localitat. Clar, eh, jo voldria destacar un poc que insistirem en el tema del patrimoni, eh, perquè parlar de Semana Santa, en aquest cas la Semana Santa d'Oliva, eh, la Semana Santa comporta un patrimoni molt ric, començant per la imagineria, Eh, continuant per els, eh, les, les, la indumentària, és a dir, eh, que hi ha un patrimoni molt, molt ric i vostè Vicent, eh, al llarg de la, dels anys, eh, sabrà perfectament del valor que té aquest patrimoni. pues sí, sí. Hi ha un patrimoni molt elevat, no estem al nivell de, de Sevilla, ni Màlaga, ni res de tot això, però a nivell de poble, com és, com és un poble oliva, estem en uns tronos i en unes imatges que val la pena veure-los. Uh -huh. I tot això tenim l'oportunitat en aquesta exposició. L'exposició en realitat es fa per a la gent que que aporten el uh -huh. que puguen. Uh -huh. Si tenim lloc suficient, entonces Moratos collaborarem també, però si uh -huh. no tenim prou lloc per lo que siga, sí. que que perquè tot clar, tots els pobles no porten ninguna imatge hi ha poble que ve els estandards o dos destes o quatre... O... Segons les possibilitats de cadascú, aporta, mm, evidentment. Perquè nosaltres hem participat menys en tres o quatre voltes, hem participat en tots, en tots els eventos que han fet cada poble, han participat en això, en allò, en el que fora. Mm -hmm. Inclús en les imatges també. Estem passant mateixa, en Gandia en, va emportar també a Jesús de la Passió. L'anterior, en Alboraia, eh, el Cristo de l'Amor. Vull dir que nosaltres som persones que tots els anys ja portem alguna sí. alguna imatge. I així anem a tindre la sort perquè un local com tenim nosaltres avui en Oliva no n'ha vist cap en el que jo, en, en, que jo. anem a tindre la sort de que sobraràs lloc suficient per poder posar nosaltres també les de nosaltres totes. Eh, eh, Pepe, com a responsable de, de, de festes, suposa que és satisfet en que un col·lectiu com el de la Setmana Santa pues, està conforme amb el que té. Bé, eh, sí, però està conforme amb el que té perquè, a més, eh, no és es que estiguin conforme amb el que té, jo tampoc ho diria així. La veritat és es que cada any treballen... I treballen més intensament per a millorar, no? per a superar un poc el llistó de l'any anterior. Per tant, no estan mai conformes amb el que tenen. No? Treballen per a superar-se d'un any a l'altre. No? I per tant, això és el que es pot veure. En Oliva la Setmana Santa, de fa uns anys cap a ha millorat notablement. Sempre ha tingut una importància més que sobresalient, però es pot veure, l'evolució positiva que ha tingut la nostra Setmana Santa, des de les imatges, les imatges que té, les noves imatges que s'han incorporat, les antigues que hi havia que han sigut restaurades, el portar les imatges al coll, les bandes, les bandes que, que, que té cada germandat, que també n'hi ha que donar-los les gràcies a totes aquelles persones que participen, que són moltíssimes en les bandes, que això també li donen un valor añadit a la Setmana Santa d'Oliva, des dels seus actes, com el d'esclavament, cada vegada eh, eh, més, més que notable, i tantes i tantes coses que té la Setmana Santa que han anat millorant-se any darrer any que la veritat és que no poden dir que siguin conformistes. Jo crec que no són conformistes i a la vista està que si comparem la setmana esta, de la que fa, per exemple, fa 15 o 20 anys, la veritat és que ha millorat moltíssim. I estic segur que conforme estan treballant, d'ací 10 o 15 anys també podem parlar de lo mateix. Respecte a la ara, estic la que d'un futur vindrà serà encara millor que la Setmana Santa que tenim ara, que ja és una que té un nivell molt alt i té una posició molt destacada, en, conforme ja he dit, dins de lo que són la, les, Setmanes, les Setmanes Santes de la nostra comunitat valenciana i jo crec que per merits propis i a més des de l'Ajuntament d'Oliva estem intentant impulsar la declaració d'interès turístic autonòmic, uh -huh. estem treballant perquè pensem que és molt mereixedora d'esta distinció i perquè pensem que la Setmana Santa no solament és un motiu religiós no? i una festa al voltant de la de la vida, mort i passió de Jesús, sinó al mateix temps és un reclam, conforme he dit, turístic, perquè Oliva té moltíssimes coses que mostrar i és un motiu i és un moment important per atraure tota aquesta gent, les milers de persones que venen a veure i a disfrutar de la nostra Setmana Santa, que en són milers, no solament de la nostra ciutat, que eixen i participen de la mateixa, sinó la gent que ve de fora a veure-la, és un bon moment per a disfrutar i mostrar totes les excel·lències que té la nostra ciutat, que conforme he dit són moltes, i per tant eh, podem estar orgullosos d'allò que tenim i això sí, no podem ser compliants, hem de treballar i de continuar en aquest sentit per intentar millorar en el possible tot allò que estem fent. Sí, entre tots, anar millorant. Sí. Eh, te, aprofitant, Ivan, que tens el, el programa en, en la mà, eh, seguim perquè estem parlant d'aquesta setmana cultural del 25 al 29 de, de març. Eh, hem parlat d'aquestes exposicions amb visites concertades per als col·legis de la, sí. de la localitat d'Oliva. Eh, després, el dia 27 de març, eh, comenta'ns, perquè el 27, 28 i 29 i hi ha cada dia una, una activitat. Es comentes? Sí, el dia 27 de març, val, eh, la conferència, són les res franciscanes a la localitat d'Oliva, direm mm -hmm. que són som els inicis que ha tingut el nostre poble eh, arrelant-se el que és el, en la fe de la Setmana Santa, de la passió i, de Jesús. Llavors, és diguer, una introducció, una explicació de com ha anat evolucionant l'inici de l'assentament franciscà fins al moment actual. Després, el dia el dissabte, tenim un concert de música sacra, és a dir... Divendres. Ah, perdó, el dia 28, divendres, música sacra, la coral de Santa Cecília no. i l'Orfeó. No. Això serà dijous. Sempre. El dia 28, dijous, 28 de març. 28, dijous. Ah. ah. Concert el... de música sacra. Correcte. Amb la coral... A la coral de Santa Cecília i l'Orfeó de Josep Climent i de la, en la parròquia de Nostra Senyora del Rebollet. Mm -hmm. I el dia 29 és el Via Crucis Nocturne, eh, que tradicionalment es realitza el divendres sant de matí, ah. està molt arrelat al poble, molta participació, és un via cruci, és la veritat que molt bonic, molt participatiu, on es demostra efectivament el que és la mort de Jesús i la seva arribada fins a quan va ser crucificat, mm -hmm. i per a que tot el món siga partícip, quan eh, diguem que és un acte extraordinari que organitzarem des d'aquesta de setmana. hi participen totes les germandats i el, el, el tots els fidels, el poble que els veïns volen. I tota la que participar, correcte. Mm. I que quede ben clar que, que en aquest concert i aquesta conferència Eh, és entrada lliure, gratuïta... Sí, correcte, no espera ha... que siga, és un fet participatiu, uh -huh. eh, no deixa de ser una Setmana Santa, no deixa de ser un acte de germanor, de creença, sí. tot, tot el món té que ser partícip i intentar que tot el món participi de, de l'acte. Sí, clar que sí. I ja després anem al dissabte, dia 30 de març, uh -huh. que ja, ahir sí que ja anem a esa processó, que ja no són aquests 3 quilòmetres dels anys 90, sinó que són, segons el... el, el el programa oficial són 1.200 metres, un quilòmetre 200 metres, més o menys, i que comença a les 4 i mitja, crec, no? Segons sí, el programa... segons el programa, a les 4 i mitja eh, van quedar tots d'acord en que la processó partirà des de Sant Francesc, uh -huh. anem a fer l'itinerari contrari al que van fer inicialment fa 20 anys o 25 anys, es començarem des de l'Eglésia de Sant Francesc, i l'itinerari seguirà doncs, pels carrers emblemàtics i antics del cascantí de la localitat d'Oliva, i serà de Sant Francesc, anirà a carrer Nazaré, buscarà carrer Carmen, passarà per davant de, la, de Santa Maria la Major, que digueren que és la, la inglesa capçalera de la localitat, de les tres parròquies, uh -huh. eh, tocarà el que és el barri de Sant Roc, baixarà per carrer de les Tendes i finalment buscarà el carrer Sant Vicent i i serà l'acabament de tota la... El recorregut. De tot el recorregut, sí. I, teniu... Disp... Eh, S'habilitaran eh, autobusos per a facilitar la... Així veu, en salida, bajada en el centre polivalente, després es desplazarà a la zona cooperativa, llegada recogida en calle Vicente Andrés, este i és este. clar. Estem parlant... Tot això són pàrquings i habilitats uh -huh. per a tots els autobusos i tota la gent que participa que tindrem una facilitat clar. o intentar facilitar-los tot el més possible la seva arribada i la seva eixida. Eixida. Eh, eh clar, eh, eh, perquè estem parlant de, de més de 4.000 persones que vindran de, de fora, que es reuniran en Oliva i això comporta una redistribució del trànsit i d'habilitar espais per a, per a que tot es desenvolupi amb seguretat i amb normalitat. Sí, efectivament ja hem tingut reunions al respecte no? per organitzar tot l'entremat eh, que és necessari per a poder anar, eh, diguem, que transcorrisca tot en normalitat, perquè estem parlant efectivament de moltes persones que, òbviament, vindran en els seus vehicles particulars i molts d'ells en autobusos, i això necessitarà, diguem, d'un desplegament important, no solament de policia local, protecció civil, Creu Roja també, hi ha tres mitjans per a poder que tot, conforme dia funcioni, que tot estigui tot perfectament preparat per a que no hi hagi cap tipus de contratemps. No és fàcil, no? estem parlant de moltíssima gent, però nosaltres ja hem tingut reunions al respecte, en policia, també hem parlat en protecció civil, en Creu Roja i en els distits departaments de l'Ajuntament per a que no falta absolutament res per a que quan arribi aquest dia tot estigui funcionant com cal. Però a nosaltres és un repte més que a més l'agarrem amb molta il·lusió moltíssima il·lusió, perquè al final el que pretenem és això, que Oliva, el nom d'Oliva, sempre estigui en el més alt i el concepte de, com la capacitat organitzadora de l'Ajuntament d'Oliva sigui també important. Conforme a Xina ja ens vam felicitar des de diferents pobles el dia 26 de gener que vam vindre a aquesta jornada de convivència i de presentació, I ja ens vam felicitar a l'Ajuntament i en aquest cas a mi com a regidor de festes per la magnífica organització d'aquest dia i penso que això va tenir continuïtat en aquesta setmana cultural, en aquesta processó, i també en el tancament de la mateixa, serà el 24 de novembre, on eixa, que tenim previst, entre altres qüestions, realitzar un acte extraordinari del desenclavament, i per tant jo penso que al final serà un esforç gran, que es necessitarà l'ajuda de distins de, departaments, com no pot ser d'altra manera, i també de moltes persones, de, tant de l'Ajuntament Central de Germandats, perquè tot estigui perfectament coordinat i ingestit, però en la il·lusió, les ganes de treballar i sobretot eh, la... en la previsió que ja hem fet, jo penso que al final tot hi serà bé i com f... solen dir, que si el temps acompanya, jo estic segur que serà un èxit total. Con, eh, si el temps acompanya, com per mi és de l'autoritat, sí. que això ja ho tenim, de ben segur que serà tot, sí. tot un èxit. Però eh, bueno, veiem que això no ha fet més que començar, eh, queda diguem, la, la festa, la celebració, eh, la devoció grossa, forta, i tot acabarà, com acaba de dir eh, Pep, aquest dia 24 de novembre, en aquesta cloenda que hi haurà visita a exposició fotogràfica, hi haurà eucaristia, eh, la representació d'esclavament, de, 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 eh, assemblea, i ja s'arribarà el moment de fer eh, balanços. Tot està en aquests fullets, així està tota la programació que les xarxes socials que estiguin relacionades amb Oliva, amb l'Ajuntament d'Oliva, poden trobar-la per a disfrutar d'aquesta celebració eh, que tindrà lloc en la ciutat d'Oliva, que és seu diocesana del 2019. Hem de posar el punt final d'aquesta xerradeta. Moltes gràcies, eh, Ivan Vicente, representació de la, de la Junta Central de la Setmana Santa d'Oliva, per, per vindre a -sí compartir aquesta, aquesta festa d'aquesta devoció amb nosaltres. I segurament que vaig a tot molt bé. Ja anireu comptant-nos. Això esperem. Fins Això esperem. una pròxima. Moltes, Moltes gràcies. gràcies. Ah, Pep, molt gràcies. I a, a disfrutar d'aquesta festa que posa el nom d'Oliva en la porta més enllà de, de, les fronteres de la nostra comarca, de la comunitat valenciana i que són el nom d'Oliva. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Posem el punt i final, aquesta xerradeta, que hem volgut centrar en aquesta imatge, perquè Oliva ja és seu diocesana en aquest 2019, en aquestes diferents activitats que tenen lloc a partir, sobretot, del mes de, de març, però que s'allargaran fins al mes de novembre en Oliva, seu diocesana. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció, per la seva companyia, una vegada més, en aquest temps de magazine a Telesaport. I si tenen ganes de més, ja saben, com sempre diem, on trobar-nos. Adeu.